Mullant-ho serà més fàcil. Tindràs la cuina d'una reina. Ens falten mans. Es pot saber on s'ha ficat en Quimet? Quan no té ganes de treballar, sempre fa igual. Mateu, vine un moment. S'escorre com una anguila. Tornarà quan sigui fosc i es farà el distret. Deixa'm a mi, Cintet. A veure... Tira una mica cap avall. Sí, sí, ja ho veig. Ara està bé. Aquí tens el teu home. Ja ho veuràs, que n'és de ganso. Què? Descansant? No sé per què mireu amb aquesta cara. He sortit a fer un tomb i ves el que són les coses. M'he trobat un conegut i... Sí, és clar. I sense adonar-te'n t'ha passat la tarda, oi? A veure això. Ep, mireu! Renoi, quina taca. Vejam si pareu compte. Qui ho ha fet, això? Quina barra. No fas brot i encara ens renyes. I què faig jo, ara? No n'hi ha per tant. Com que no? Per fer nyaps així, més val que no ens ajudin. Per favor, Quimet. I quina culpa tinc jo si hi ha humitat a la paret, eh? Que aquest sigui un sapastre és normal, però tu, que ets de l'ofici... Esclar, només us preocupa acabar aviat i treureu-vos-ho de sobre. Espera, Colometa, que t'ajudo. Hi ha més feina que no em pensava, però ens en sortirem. Oh. Es pot saber per què rieu? Té, fuma i calla, rondinaire. Així. Així era en Quimet. Quina meravella. És el meu regal de casament. Aquestes rajoles et deuen haver costat molts diners. Ni cinc. Són de l'obra on treballa. Manetes, que té un. Apa, anem a fer el vermut. I ja veieu que car que em surt aquell ball a la plaça del Diamant. Colometa! Colometa! Va, Colometa, anem. Com que deixa?